Accions de sensibilització en la prevenció d'incendis entre els ciutadans de Terrassa. L'ADF de Terrassa fou creada el 1986 i està integrada pels propietaris forestals, l'Ajuntament i els voluntaris. El seu projecte pretén incidir directament en els habitants i visitants del medi natural. Ja fa molts anys que organitzen xerrades i tallers a les escoles. Els seus objectius són estimular el coneixement i l'estima per l'entorn, fomentar un tipus de voluntariat en contacte directe amb la natura, formar els ciutadans en bones pràctiques, ampliant el públic destinatari més enllà del col·lectiu d'estudiants, augmentar la visibilitat de l'ADF, captar nou voluntariat i incidir especialment en la participació de les dones. Per aconseguir-ho, caldrà establir contactes amb tota mena de centres i associacions, potenciar la presència en xarxes socials, mitjans de comunicació, fires i fer difusió de les xerrades i altres activitats. Els voluntaris són l'eix principal de l'ADF i, per tant, també d'aquesta proposta.